Sebastià Llort és el candidat de Plataforma per Catalunya de Manresa. És l'actual president del grup municipal de Plataforma i actualment compta amb 2 regidors. Amb ell coneixerem el programa electoral de Plataforma per Catalunya. Sí, en grans rasgos, el programa electoral de Plataforma per Catalunya aquest any va encaminat sobretot al civisme de Manresa, a la seguretat, civisme, seguretat i ordre. A veure, en primer terme, creiem que Manresa des de fa uns quants anys ha deixat de ser una ciutat amb civisme, una ciutat on la gent no pot gaudir de la ciutat per culpa de moltes mancances, per culpa que les ordenances fiscals, les ordenances de civisme no s'han complert. Creiem que aquesta ciutat és una ciutat bruta, no en el sentit que l'Ajuntament no faci la feina amb els cotxes i amb la neteja diària, senzillament que la gent no creiem que no fa les coses adequades al dia a dia perquè la ciutat tingui un civisme, sigui neta i puguem tots gaudir de la nostra ciutat. Hi ha diversos exemples que ja he dit diverses vegades, com és el tema, per exemple, dels excrements dels animals, sobretot dels gossos, però inclús també excrements els caps de setmana a diferents llocs de Manresa, de persones, que això és el trist. També el problema de les deixalles, que es deixen al mig de les aceres, al mig del carrer, el tema del soroll, de les baralles, totes aquestes coses. També no oblidem el tema de la festa major, on les queixes són multitudinàries, i altres coses que succeeixen a la ciutat de Manresa, desgraciadament. I nosaltres, sentint i escoltant la veu del poble, la veu dels ciutadans que ens ho han transmès, doncs creiem que és un tema molt important, perquè creiem que una ciutat sense civisme no és una ciutat, i totes les persones que hi viuen i conviuen han de fer un quelcom més, un petit esforç perquè això faci un tomb i torni a ser una ciutat com la que feia uns anys era, una ciutat senyorial, una ciutat on la gent tenia un respecte per tothom, i crec que això s'està perdent i hem de posar fil a l'agulla en aquest sentit. Evidentment hi ha altres accions aquí a Manresa, és el tema sobretot de viari, el tema de la circulació de Manresa és un autèntic drama des de fa molt temps, i això s'està queixant la gent que viu a Manresa i al mateix temps la gent que ve de fora, de la comarca i altres llocs. Creiem que és un tema que a Manresa hi ha diversos llocs, com per exemple és Bonavista, i altres llocs on hi ha un embús de trànsit molt gran. La carretera de Vic és una zona que hauria a curt i mig plaç hauria de desaparèixer ja. I després també nosaltres creiem que el centre de Manresa, Rodalies, casc antic i sobretot passeig, casino, hauria de ser zona peatonal. Cada vegada hem de començar a pensar que la ciutat és per la gent que hi camina i per la gent que, per exemple, també va en bicicleta i gaudeix de la ciutat, i crec que és molt important. Cada vegada més ens hem de ficar al cap que la ciutat és per les persones, no pels cotxes. Evidentment hi pot haver circulació de cotxes públics, circulació de cotxes de càrrega i descàrrega, això no ho podem treure, desgraciadament no, però tot el que més jo crec que ens hem de començar a acostumar que gran part de la centre de Manresa i algun altre lloc on he nombrat hauria de ser zona peatonal i per gent en bicicleta. Després, un altre tema molt important de Manresa és el tema de l'aparcament. Creiem nosaltres des del nostre partit polític que hauríem d'intentar fer almenys un, però si potser 2 llocs d'aparcament a l'extrarri de Manresa, perquè la gent que vingués dia a dia de fora de Manresa per treballar, per al comerç, per a les empreses, per el que fos, pogués deixar el cotxe allà i després hi haver unes llançaderes, una forma de transport públic que fos adequat perquè aquelles persones poguessin introduir-se i entrar al centre de Manresa o als llocs on vulguin estar, perquè tots sabem que el tema de zona blava és quasi impensable pagar el que es paga. Es va fer una concessió de molts anys que creiem que va ser un gran error. Aquestes concessions haurien de ser més curtes, però crec que inclús puguem parlar amb aquesta concessionària, es podria arribar a un acord de poder reduir una mica aquests diners que costa aparcar a Manresa a la zona blava, perquè nosaltres creiem que, evidentment, la zona blava, si no és la primera, és la segona més cara de tot Espanya, de tot l'Estat. I, esclar, això no ens ho podem permetre, perquè jo recordo com a manresà que fa molts anys a Manresa, per
trobar un lloc a la zona blava era difícil, però clar, ara amb la crisi i tots els problemes que hi ha hagut ara, evidentment hi ha molts llocs buits. No sé si a l'empresa li interessaria poder reduir, encara que fos una mica, aquest preu de la zona blava perquè tots hi guanyéssim, empresa i sobretot els ciutadans de Manresa i de la comarca que venen aquí per qualsevol tema, no? Després crec que és molt important també el tema que ja se n'ha parlat per activa i per passiva, el tema de la C55, el desdoblament, això és bàsic i importantíssim per Manresa i per tota la comarca i per tots els pobles i ciutats que ho pateixen. És un tema que s'ha parlat molt, hi ha hagut molts anys de carretera, hi ha moltes associacions de Manresa i de la comarca que estan lluitant per aquest tema, però és una cosa que està embossada i que sembla que no ens fan gaire cas aquí a la Catalunya Central, a Manresa, no? I d'una vegada per totes hem d'unificar forces i anar tots a una, alcaldables, partits polítics, associacions, tota la gent, perquè d'una vegada per totes aquest problema que jo crec que és molt greu, ja deixant de banda tots els morts o persones ferides que han estat aquests últims anys, crec que és un tema molt important per Manresa, sense deixar de banda també el tema del transport, de Renfe i ferrocarrils de la Generalitat. Bueno, com a regidor de l'Ajuntament de Manresa, i crec que ja ho he repetit moltíssimes vegades, nosaltres ens van votar 2.400 persones i crec que aquestes persones, quan van anar a votar, fa 4 anys, no se'ls va obligar a votar, és a dir, van votar democràticament com tota la resta de manresans que van votar i tota la resta de catalans que van votar als municipals als seus diferents llocs d'origen, de poble o de ciutat. Evidentment aquestes persones van voler votar plataforma perquè es van llegir el programa i van creure que era el programa que ells creien en aquest programa. Nosaltres, jo com a regidor de l'Ajuntament de Manresa, que estic orgullós d'haver estat aquests 4 anys aquí a Manresa, em sap bastant greu, ja que se'ns ha apartat de la vida política. Des del primer ple de l'Ajuntament, la Junta de Portaveu ja ens va dir que no comptava cap partit polític, quan dic que cap, és cap, amb les nostres propostes que podíem fer per l'Ajuntament de Manresa, que no ens escoltarien ni escoltarien, i crec que això no és democràcia. Jo crec que la democràcia és llibertat d'expressió, llibertat de pensar, i si estem dintre el marc legal de la democràcia, se'ns ha d'escoltar. Anirem pel carrer, farem alguna bustiada, anirem a algun mercat. En principi no tenim intenció de fer cap acte, però crec que el més important és anar al carrer, anar per les botigues, parlar amb la gent al carrer, i jo crec que és el més important, no? Jo crec que això dels actes que es fan, amb tot el respecte per tothom, crec que és una cosa que no porta res, és una cosa que hi van anar els 4 que el partit els deia que hi vagin i 4 més, i crec que és una cosa caduca, jo crec que és caduca, jo crec que s'ha d'anar a la persona, s'ha d'anar pel carrer, s'ha d'explicar les coses a la persona, i és molt més, jo crec que és molt més, almenys a mi m'agrada molt més això, no? Parlar amb les persones, anar als bars, conèixer la gent, dir el que pensen i escoltar la gent, no? Legal, amb papers i en contracte, cap problema. Manresa no pot ser una ciutat d'acollida si no té les condicions per acollir la gent. Sigui d'on sigui, vingui d'on vinguin. Ho dic, i encara que la gent li sàpiga greu, és la pura realitat. A mi em sap molt greu, però clar, si jo no tinc condicions per poder jugar amb una persona, no la podré ajudar. Al moment que jo tingui condicions, l'ajudaré, evidentment que sí, jo no tinc cap problema amb ningú que vingui de fora, no? Ara, el que sí que t'amanaria és que la gent s'integrés i la gent escoltés el que la gent diu i que la gent intentés integrar-se una vegada estan aquí, perquè aquí els estem donant des de fa molts anys el que desgraciadament als seus països d'origen no se'ls dona. Jo ho aprofitaria des del primer dia. Bueno, es viu ja d'una manera normal, no? És com el que respira, no? Jo quan respiro ja no me'n dono compte perquè respiro cada dia, no? I quan em llevo i quan em vaig a dormir. Jo ja estic cansat d'escoltar això, però bueno, si la gent no té una altra forma d'enraonar, uns altres adjectius, i la gent no et deixa pensar, i la gent quan et veu t'insulta pel carrer, i la gent quan poses una carpa en un puesto et venen allà, t'insulten, et fan marxar d'allà, i agressions i totes aquestes coses, que jo no ho faré mai, perquè jo respecto tothom i tota la forma de pensar, i sobretot polítiques. Clar, això em sap molt greu, no? Crec que si això ho féssim nosaltres, bueno, estaríem ja sota terra, però clar, ho fan uns altres, i com que aquesta gent, i sobretot els partits polítics i l'equip que governa té por d'aquesta gent, doncs intenta atacar només la plataforma perquè no té els nassos i els pebrots, així de clar i català, de poder dir noms i cognoms a les persones que fa anys estan empastifant tota l'esperit de Manresa, ho estan deixant tot fet una merda, estan posant a la campanya electoral a molts llocs on no es podria ficar,
Però bueno, aquí tothom callat i fem veure mirant cap a un altre lloc, quan estem parlant de civisme, i ells haurien de ser les persones que han de donar exemple i educació a tots els ciutadans, no? Nosaltres no ho fem això, no ho intentem fer i respectem a tothom. Es fan petites coses, jo crec que es podria fer alguna cosa més, jo crec que es podria anar una mica més endavant, jo crec que s'hauria de ser valent, sobretot valent i contundent amb algunes coses, repeteixo, amb civisme i amb altres coses que no s'ha sigut contundent i s'ha valent, perquè hi ha aquella por de què dirà la gent, ai, que si fem això, que si fem allò, ai, la gent no sé què, no sé quantes. A veure, s'ha de ser una mica més valent. Si governes has de ser valent, has de posar els punts sobre les is i has de ser més contundent. La llista de plataforma d'aquí a Manresa són gent que els conec des de fa molts anys, gent que m'està recolzant. Tots sabem que aquí a Manresa el vot de plataforma és un vot que la gent té, desgraciadament, que no hauria de ser, té por, com diu, la gent té por perquè la gent se'ls tira a sobre i és molt difícil trobar gent. Desgraciadament és molt difícil, m'ha costat moltíssim, però al final ho he aconseguit i penso que he batallat i he sofert molt i molta gent ha rebut amenaces, gent que ha tingut por d'entrar i després ha hagut de sortir perquè han rebut amenaces de partits polítics i d'algun empresari que deia, si no surt el teu fill o no surt el teu pare, em penso que duraràs poc aquesta empresa. I això t'ho dic perquè és veritat i m'ha passat i aquestes persones m'han dit a mi, m'han dit, hòstia, Sebastià, em sap molt greu, però és que m'he trobat amb això i tal i qual, i clar, doncs a l'últim lloc he hagut d'anar a correcuita, corrents, jutjats amunt, jutjats avall, perquè la gent té por, i repeteixo, això és molt trist per la democràcia, la gent no hauria de tenir por i la gent hauria d'anar endavant, repeteixo. Si després les persones no creuen que aquell missatge o aquelles propostes que fa aquell partit, sigui que sigui, no són les adequades, la democràcia per això hi és i això es tomba, no hi ha cap problema. Civisme, seguretat i ordre. A veure, en primer terme, creiem que Manresa des de fa uns quants anys ha deixat de ser una ciutat amb civisme, una ciutat on la gent no pot gaudir de la ciutat per culpa de moltes mancances, per culpa que les ordenances fiscals, les ordenances de civisme no s'han complert. Creiem que aquesta ciutat és una ciutat bruta, caps de setmana a diferents llocs de Manresa, de persones, que això és el trist. També el problema de les deixalles que es deixen al mig de les aceres, al mig del carrer, el tema del soroll, de les baralles, totes aquestes coses. També no oblidem el tema de la festa major, on les queixes són multitudinàries, i altres coses que succeeixen a la ciutat de Manresa, desgraciadament, i nosaltres, sentint i escoltant la veu del poble, la veu dels ciutadans que ens ho han transmès, doncs creiem que és un tema molt important, perquè creiem que una ciutat sense civisme no és una ciutat i totes les persones que hi viuen i conviuen han de fer un quelcom més, un petit esforç perquè això faci un tomb i torni a ser una ciutat com la que feia uns anys era, una ciutat senyorial, una ciutat on la gent tenia un respecte per tothom, en el sentit que l'Ajuntament no faci la feina amb els cotxes i amb la neteja diària, senzillament que la gent no creiem que no fa les coses adequades al dia a dia perquè la ciutat tingui un civisme, sigui neta i puguem tots gaudir de la nostra ciutat. Hi ha diversos exemples que ja he dit diverses vegades, com és el tema, per exemple, dels excrements dels animals, sobretot dels gossos, però inclús també excrements. Sebastià Llort és el candidat de Plataforma per Catalunya de Manresa. És l'actual president del grup municipal de Plataforma i actualment compta amb 2 regidors. Amb ell coneixerem el programa electoral de Plataforma per Catalunya. Sí, amb grans rasgos, el programa electoral de Plataforma per Catalunya aquest any va encaminat, sobretot, al civisme de Manresa, a la seguretat